La novel·la de Marian Vayreda, La punyalada, torna a estar en el punt de mira aquests dies, després que la nova edició de l'obra, inspirada a l'Alta Garrotxa, ja estigui en circulació. La historiadora i professora de la Universitat de Girona, i també garrotxina, Mita Casa Coberta, ha estat l'encarregada de reeditar-la, i aquests dies n'ha presentat el resultat a Olot. Ara feia ja més de 20 anys que s'havia fet l'última edició de la novel·la i en aquests moments La punyalada és la segona novel·la que es publica en una nova col·lecció de l'editorial Barcino, que són clàssics imprescindibles, i la primera novel·la és el Tirant-lo blanc i la segona és La punyalada. Per tant, és molt interessant de poder a tornar a posar en circulació una novel·la que és una de les grans novel·les de la literatura catalana contemporània. La punyalada és una obra que té més de 100 anys i el que s'ha buscat en aquesta nova edició és aproximar-la una mica més als lectors d'avui en dia, amb l'objectiu de facilitar-ne la lectura. Sobretot el que hem fet és posar-la a disposició del públic actual a través d'un glossari amb lèxic que segurament és difícil d'entendre, sobretot per la gent jove i segurament per lectors i lectores de fora d'aquesta àrea territorial, però que intentem que no molestin absolut el lector, sinó que sigui simplement una ajuda. I aquesta és una de les aportacions d'aquesta nova edició de La punyalada. Una nova oportunitat, doncs, endinsar-se a la vida de l'Albergues per veure Coralí, alguns dels protagonistes d'aquesta icònica novel·la amb accent garrotxí.